Ai, no, les tinc, tio. No l'he entès. Les tinc, que és un cantant, les tinc. Ah, sí. Sí. Police, police. Sting by me. Police. Ah, sí. Police. Sting by me. Sting by me. Va, fem algú que sigui això. Ai, ai, què has dit? No, Sting by me. Oh, Sting by me. Que cabrón que ets, Uri, tio. Sí, aquí dintre. Ara no penso dir-ho. Va agafar. Que ets un mal parit. Què posaràs? Va, va, ja te noti. Uri, això no va enlloc, ja. No, ja va. Se no s'aguanta per enlloc. Què li fa a mi? Ai, se no s'aguanta per enlloc. Prou. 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 Prou, prou, prou. Va, prou. Va, estic plorant molt, eh? Prou. Tens un Kleenex? Va, què fes?